Hola, què tal, com esteu? Nosaltres encetem aquesta setmana parlant de dos temes molt interessants. Per un cantó, aquesta setmana LGTBI, que es celebra a Valls, s'han fet ja uns quants actes, encara en queden un quant, en parlarem amb els seus protagonistes organitzadors de com està anant tota aquesta setmana, pràcticament dues setmanes d'organització d'actes al voltant de l'LGTBI. També tindrem avui aquí algú que ens resoldrà els dubtes de l'estiu, i és que està a tocar els casals d'estiu. Com aniran? Quines restriccions hi ha? Quines coses hem de saber? Resoldrem els dubtes avui al Som-hi. I en el nostre apartat de seccions, avui torna a venir el Jan. Per tant, jugarem. És dia de jocs i avui aniran al voltant d'aquesta setmana que tan popular aquí a Tarragona com és la Tarraco Viva. Per tant, jocs de lluita, de guerra, sobretot de recreació romana, ens els portarà avui el Jan. Així que la millor manera de tot això és començar. Benvinguts, benvingudes, som-hi! Nosaltres encetem avui el Som-hi i ho farem resolent dubtes, i és que segurament molts de vosaltres, pares, avis, us esteu començant a preguntar què faran els nens aquest estiu. Doncs per resoldre aquests dubtes, nosaltres tenim avui l'Òscar Pujol, ell és gerent de Moute Serveis i Lleure, i ens ajudarà una mica a posar llum a totes aquestes preguntes, no?, que els pares, sobretot, ens estem fent ara que s'apropa, no?, això dels casals d'estiu, també una mica de valoració de com ha anat també tota aquesta temporada tan estranya. Benvingut, Òscar. Moltes gràcies. Primer, fem una mica de balanç de com ha sigut aquest any estrany. En el vostre cas, de Moute Serveis i Lleure, feu extraescolars. Ara esteu començant a preparar casals d'estiu. Però l'any passat va ser un any excepcional. No vau fer casals, en el vostre cas? No, no vam fer casals. Nosaltres vam prendre una decisió i era que, bueno, el risc que crèiem que teníem no ens compensava perquè la nostra cosa és molt vocacional, no? Llavors vam decidir que no. És cert que en perspectiva, pues, bueno, es van fer i van sortir bé, no va haver contagis, no va haver tot allò que pensàvem, no? També pensàvem que els nens amb una mascareta tot el dia era una cosa impensable, i al final hem vist a l'escola i als casals que és una cosa que, bueno, que ells s'acostumen molt ràpidament a tot i que són una passada perquè és una cosa que per ells ja és habitual, no? Esteu ja començant a preparar, entenc, aquests casals d'aquest any. En quines normatives, quines coses us esteu trobant, no?, que s'han de tenir en compte, doncs, per l'elaboració dels casals? Tal com treballem nosaltres, el més complicat és els grups bombolla. És a dir, hem de tenir un grup d'uns 10, 14 i fins a 24 infants poden estar en aquell grup. Clar, aquest grup no es pot barrejar amb altres grups durant tota la setmana, com a mínim, que és com ho farem nosaltres, treballarem per setmanes. El dissabte i diumenge comptarem com un casal nou i dilluns començarem un altre cop. I després els monitors el mateix. Han d'estar en aquell grup i no poden barrejar-se. Clar, nosaltres sempre hem fet uns casals molt participatius, en els que els petits anaven amb els grans amb els petits, i tot això, bueno, us haurem de variar aquest any una mica diferent, no? I els monitors també. Aquest era especialista en una cosa, doncs anava d'un grup a l'altre. Bueno, ja estem readaptant-nos per fer un nou casal, no? Entenc que comenceu a rebre trucades, preguntes dels pares. Quines són les inquietuds més grans que tenen? La inquietud més gran és si es farà o no es farà, clar. Això nosaltres ara, tal com està la situació, creiem que segur que sí i ja tirem endavant, no? I per altra banda, l'ús de la mascareta, els grups, sí, clar, una vegada acabin el grup del matí, nosaltres tenim menjador, tenim tarda, aquells grups, què es farem, no?, amb aquells grups. Llavors, sí que el Procicat i totes les mesures que tenim nosaltres ja ens donen pautes per fer aquest seguit de coses, però, bueno, s'han de trobar i hem de veure com avança això en aquest... Clar, queda un mes encara, un mes i escaig, i sabem que en un mes i escaig això canvia molt. Esperem que sigui cap a bé, no? Sí, que hi hagi una mica més de mobilitat, de llibertat, sobretot per part dels nens. Però el ritme d'inscripcions, la sensació que hi ha, és que hi ha ganes d'estiu i de casals d'estiu, o hi ha por? No? Així com l'any passat tu deies, no, és que també respirava una certa por per part dels pares. Aquest any és diferent? Sí, sí, sí. Els pares han preguntat des de...
aproximadament Setmana Santa, quan va acabar la Setmana Santa, jo crec que ja van començar a activar-se molt i molt seguit cap a Sant Jordi va ser ja el colofón final de trucades i preguntar, perquè nosaltres estàvem esperant a sortir per si hi havia alguna normativa, alguna cosa, que no diguéssim una cosa i fos una altra, i ja per Sant Jordi va ser, escolta, han de sortir ja amb tot, no? I al final sembla que sí, és cert que molt tard, no?, s'ha activat, però la gent està amb moltes ganes. I els nens també, no?, suposo, perquè han sigut uns temps difícils, han estat molt de temps tancats, també les escoles amb unes mesures molt estrictes, i l'estiu sempre és sinònim, no?, el lleure al final de diversió, i això estarà garantit, eh? Yeah. Encara que hi hagi grups bombolla i això, el lleure està garantit. Sí, jo crec que el lleure és l'educació no reglada i com a tal és el que hem de fer, no? Ells gaudiran a tot arreu on farem casals, l'aire lliure, els espais oberts, són els que ja antigament ja premiaven, però és que ara és una cosa que ha de ser el dia a dia, no? Sí que ens permeten, bueno, pues això, sempre l'ús de mascareta, que es puguin arribar, pues, si pedagògicament és aconsellable, pues, que es puguin tocar o estiguin a prop, i si no, la distància de seguretat. Però, bueno, veient com han anat a les escoles i com ha anat tot, jo crec que és una activitat molt segura. Parlem una mica també dels extraescolars. Vosaltres també us dediqueu a extraescolars. Ha sigut un any complicat pels extraescolars. Van començar, es van deixar de fer, després alguns van tornar a arrencar, alguns no. Com heu viscut aquest any? La veritat és que aquelles activitats que no eren federades són les que nosaltres hem vist més afectades, perquè és el que deies tu. Començàvem, ara paràvem, ara semblava que arrencàvem una setmana més, i al final a tot arreu el que hem fet és acabar per no fer-ho, no? Exceptuant les que eren esports federats, que en aquest cas sí que hi havia una coletilla, no?, en el Procicat, en què podien fer activitat els jugadors i jugadores, no? I posteriorment els jocs esportius escolars del Consell Esportiu, en aquest cas aquí a Tarragona, també es van poder activar i en aquest cas sí que han sigut molt ben rebudes. De cara a l'any que ve, ja us imagineu un escenari, entenc, més favorable, no?, en què, doncs, això, no sé si, a més, hi han hagut menys extraescolars, heu tingut la sensació que menys nens s'apuntaven també amb tot això, no? Com ha funcionat una sí, mica la dinàmica? Sí, la veritat és que hi han hagut com a dos vertents, no? Una que era com la gent que tenia por, no?, i una altra la gent que econòmicament o s'han quedat a l'atur o estan teletreballant i llavors ja no és allò de la necessitat de que el nen estigui en un moment en què jo treballo. Llavors hi ha hagut aquestes dos. Això ha fet que baixés molt, no? I les empreses com la nostra, jo sé que hem patit i que han patit molt, no? Hi ha molts sectors que per desgràcia, han patit, però, bueno, el nostre, que és el que estem aquí, no? El lleure és un dels grans afectats, no? Efectivament. I el monitoratge entenc que també deu haver baixat, quan en realitat és més necessari que mai, no? Perquè més ràtios, no? És a dir, més grups bombolla, sí, i, per tant... Sí. Sí, sí. Però menjadors escolars també hem patit aquesta davallada, una miqueta d'un 15 o un 20%, i sí que és cert que ara cap al febrer sembla que la cosa ha tornat a unes xifres similars a abans de la pandèmia, no? I esperem que, bueno, de cara a l'any que ve, crec que som molt optimistes, no? També la gent de Lleure som molt optimistes sempre, però crec que ho som perquè tot, amb certes mesures, però tot torni una mica a aquell 2019 que recordem amb tanta carinyo i tanta alegria, no? Parlem una mica del lleure i del monitoratge i d'aquesta feina tan apassionant, que moltes vegades és la porta d'entrada de molta gent a tenir una primera feina, no? No sé si teniu molts de currículums sobre la taula, si heu de fer molta tria, fins i tot gent que vulgui fer pràctiques, doncs també us truca, i ja hi ha com un cert nerviosisme, sí, en tot, sí, això. Sí que hi ha molts currículums, també hi ha gent, doncs, que tenia una segona feina i potser que te compaginava, i ara aquesta pot ser una primera feina, no? I la veritat és que sí, que hi ha molta demanda, molt de moviment, també hi ha gent que està formant-se, i el que deies tu, el lleure al final és per molts monitors que hem tingut, nosaltres portem, doncs, més de 20 anys, el primer contracte, allò que van a buscar la targeta de la Seguretat Social perquè no la tenen encara, no? Els heu d'explicar moltes vegades tots els passos, no? Els heu d'explicar les passes per anar a buscar-la, tenir-la i poder fer aquest pas. I després també serveix molt perquè hi ha gent que potser, doncs, amb 18 anys, és l'any aquell que diu, jo faré magisteri, no? I no té cap oportunitat de tractar amb nens, no? Fins a llavors. I en aquell moment diu, ostres, doncs no, perquè no... O nosaltres mateixos, aconsellem a vegades, escolta, gent que anava fent altra cosa, se't donen fantàsticament els nens. No ho has pensat, i moltes vegades hem fet un canvi, no?, amb això. Noteu, doncs, que hi ha dintre d'aquesta vessant del lleure després molta més gent s'interessa per l'educació, per explorar, doncs, terrenys més en contacte amb els infants després de viure, no?, aquests, sí, estius intensos, sí, sí, perquè, sí, realment són estius molt intensos. Sí, sí, ja et dic, jo ho he viscut moltes vegades, sobretot la direcció aquesta, d'algú que no tenia pensat i que diu, és que això m'encanta, m'agrada, m'omple, no?, em satisfà i, doncs,
buscaré una branca cap allí, no? I hem tingut, recordo dos casos d'estar a l'empresa, que són gent de 16, 17 anys que fan segon de batxillerat i poden fer unes pràctiques allà unes hores, doncs això, que volien fer magisteri i al final ha sigut, escolta, estàs segur o segura perquè no estàs còmode? I després ens han agraït, no? Ostres, doncs sí, doncs gràcies, perquè hagués fet això un any o dos i després m'hagués trobat allí, no? Sense una experiència, i aquesta experiència m'ha servit vital com per dir que no, que la meva direcció és una altra, no? Òscar, deies que ha sigut un any molt dur. Us heu sentit recolzats per això? Heu tingut ajudes? Fins i tot la gent, quan ha pogut, doncs, ara que es tornaran a obrir casals d'estiu, doncs, volcar-se, no?, amb empreses de lleure, us heu sentit recolzats? Nosaltres és cert que hem pogut optar a algunes ajudes. El que sí que és cert és que la davallada ha sigut molta i, clar, les empreses, la majoria d'empreses són empreses molt petites. Llavors, una empresa com la nostra, estar avui aquí és un superèxit. I ojalà tornem l'any que ve, ens tornem a convidar, no?, i estiguem aquí. Però sí, ha sigut un any de molta, molta feina i de molts números i de molt intentar, cosa que nosaltres abans no miràvem, no? Anàvem directament al servei. Què necessites, això? Doncs anem a fer-ho, no? I ara és mirar una mica més a veure com ho podem fer perquè està complicada la cosa. Molta gent potser no ho sap, però l'organització d'un casal d'estiu és pràcticament un món, no? Explica'ns una mica, bueno, doncs, des de la recerca del centre d'interès a la recerca de monitors, com és tota aquesta gran feina, tot aquest gran projecte que molta gent desconeix. Nosaltres, els casals que fem nosaltres, busquem el centre d'interès, és a dir, la temàtica, no? En comptes de ser una temàtica per tot el casal, la fem per setmanes, no? Això ens facilita... Perquè hi ha molta gent que s'apunta setmanalment, sí, no? Sí, correcte, no? Llavors, intentem fer això perquè algú que potser no li agrada la temàtica, clar, un mes, que a vegades està un mes allí amb una temàtica que no, llavors fem setmanalment. Clar, has de buscar les temàtiques, clar, el quart o cinquè molta any... Molta més feina, clar, setmanalment. El quart o cinquè any ja ho tens tot, el que se t'ocorre ja ho tens, has de buscar allò o aquella que va funcionar fa 5 anys, venga, però només una. No, després això, la recerca de monitors. Nosaltres és cert que tenim una plantilla d'actualment de 59 monitors que estan treballant a escoles, però clar, l'estiu molts són nous i són diferents, o són els que ja estan cada estiu. I llavors, bueno, i són joves i ja quan porten 3 o 4 anys ja han trobat una feina o ja han acabat la carrera i has de tornar a començar, no?, una miqueta. Feu formacions, com els hi expliqueu al centre d'interès, com funciona, no?, des de que pues això, aneu parint aquestes diferents centres d'interès per setmana fins que arriben els monitors i el casal es posa en marxa. Tenim una de les persones que és la Júlia, que és directora de lleure i formadora de directors, i ella és qui una mica enllaça aquests directors, va fent reunions, ja està en grups de WhatsApp i videoconferències i tal, no?, que està tan de moda ara. Sí, és que això ja, no?, bueno, aquelles reunions allò, que es feien... Allò de trucar-se ara és... No, pots trucar-me, si vols. Que no cal que ens veiem, eh? I fem aquestes videoconferències, aquestes, per una mica que a tots ens interessa molt que tinguin molt clar quina és la nostra manera de treballar, com ho volem fer, i a partir d'aquí ja cada grup té el seu equip de monitors, no?, el seu equip de dirigents, que són els que estan en aquell casal, no?, i estaran el dia a dia. Doncs, Òscar, moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé aquesta posada en marxa dels casals i que tothom que tingui dubtes, ja ho sabeu, podeu contactar amb ells i resoldre dubtes o apuntar-vos, eh? I tant, amb molt de gust, i si no passa res, que resoldrem dubtes. Doncs moltes gràcies, Òscar. Gràcies, que vagi molt bé. Res, nosaltres continuem, i és que aquest diumenge va tancar les portes al restaurant Degustar de Tarragona durant 15 anys. Ha estat un dels principals punts de trobada gastronòmics de la ciutat. Hem volgut parlar amb els seus responsables hores abans de posar el punt i final a aquest projecte. L'any 2006 vam començar, no? Vam obrir. En un principi estava jo a la cuina i l'Esther anava venint de caps de setmana per ajudar-nos, perquè ella era professora de guarderia. I llavors, bueno, vam veure que hi havia molta feina i llavors ja va deixar la guarderia i va venir aquí. No m'agradava el vi, no sabia obrir una botella de vi, no sabia fer res d'això, o sigui, era completament nou per mi. I bueno, vaig agafar les riendes i a tope, i vaig aprendre de zero. O sigui, que si un té ganes, pot fer el que vulgui. En un principi ens veiem, pues, bueno, jo sí que tenia experiència a la cuina, treballant en diferents llocs, però arribar a aquest punt jo crec que no ens ho imaginàvem mai. I a més acabar d'aquesta manera tan bona, no? La gent enfadada perquè marxem, molt enfadada. Últimament només sento la mateixa paraula, quina putada ens heu fet. Teníem una data de caducitat que era en 15 anys, era un contracte de lloguer,
i era pues, una meta que ens havíem posat. Nosaltres dos sempre hem sigut un treballador més, cada un. Ell a la sala i jo a la cuina. I estar aquí pues, venia a obrir, venia a tancar i estar tots els dies de l'any, des que hem obert aquí, els 15 anys, només hem faltat dos dies. A la boda del meu germà i de la seva germana, això amb 15 anys, vull dir, al final t'acaba... Bueno, i el dia que va néixer el Jan, bueno, sí. Evidentment, però... Sí, sí, però bueno, a la setmana ja estàvem aquí. Vam, bueno, tenim un despatx al costat de la cuina, que és on el nostre fill ha crescut. Suposo que com molta gent de l'hostaleria, no? Però bueno, ho veus d'aquesta manera que dius, hosti, és que ens hem perdut moltes hores aquí i és hora de... d'acabar i ens vam posar un límit, vam fer un contracte de 15 anys i vam posar aquest límit perquè si no, no veiem el final mai. Presidents de la Generalitat, des que vam obrir el 2006, jo crec que han passat tots. Sí. O sigui... Bueno, els últims... L'alcalde de Madrid, el... No? Va venir? Garzón, la Carme Chacón, el Jordi Évole, la Iciar de la sèrie de Vis a Vis, la Paz Padilla. I no sé, molts, hem perdut molt la... Jo realment, el que em feia més il·lusió és pues, veure a veïnes meves del barri d'allà de Tortosa, d'on soc, menjant aquí, no? que em coneixien a mi des de petit, o amics de l'EGB de Tortosa també, o gent de companys de l'escola d'hostaleria. Això és el que realment a mi m'ha fet més il·lusió. No? Moltes pedides de mà, moltíssimes. Bueno, ens ha passat de tot, també. Sí. Quan ens va caure la casa d'aquí davant. Nosaltres portem 20 anys junts. I 15 amb el restaurant. O sigui, amb el restaurant. Tota mitja vida. Sí, bueno, les discussions són habituals. Ara ja no tant, perquè igual ja estem més mirant a l'horitzó que veiem que hi ha al final. No? Moltes però, discussions, bueno, perquè és una feina que hi ha molt d'estrès, que la gent això no és conscient. I és difícil. El que passa que bueno, nosaltres quan sortim de la feina, no parlem d'això i sempre... Ja no tenim res de què parlar quan sortim. Solem tenir dos dies de festa, llavors intentem buscar sempre cadascú el seu moment. És una llàstima que no hagi sortit quallat res encara, perquè... Ha vingut molta aprofitant gent tota la gent que vol seguir... Ja no, encara que no sigui la mateixa cuina, però només per venir a recordar moments que ja ha tingut. I, bueno, igual adaptar-se a la gent, a tota la clientela que tenim, que és moltíssima. Vull dir que és una oportunitat. Vam entrar amb 25 anys, ens marxem amb 40. Mm. Això, principalment, hem crescut, hem madurat i ens ha fet ser molt responsables. I jo em quedo amb els clients que he conegut, que m'emporto com a amics, que són moltíssims, moltíssims. Jo... Personalment, l'any 95 vaig entrar a l'escola d'hostaleria, que ja em va costar perquè en aquells moments era molt difícil, i els meus pares van lluitar, vull dir, vaig marxar de casa per anar a viure a Cambrils, jo sóc de Tortosa, i bueno, van ser 5 anys d'estudi, i crec que tots aquests anys, al tenir el restaurant, ha sortit com recompensat, no? És una cosa que em sento molt orgullós. És dia de jugar i per això nosaltres tenim el nostre especialista en jocs, com és el Jan González, benvingut. Hola, què tal? Avui us porto un repertori, diu, avui no t'he portat ni una desena part de lo que tingui. És que està a tocar a Tarraco Viva, a punt de començar. Ara parlarem també una mica d'aquests actes que es faran, però jocs de temàtica romana, molt Tarraco, una molt mica romà, això. Molt romà, aquí està tot romà. De fet, sí, a Tarraco Viva nosaltres tenim una associació que es diu Civis Pacem para Ludum, que és si vols la pau preparat per jugar. I el que fem a Tarraco Viva és portar jocs de l'antiguitat o del món romà, tots aquests són del món romà, perquè bueno, per fer divulgació de la història a través dels jocs de taula. Molt bé. Aquí tenim... Una petita part... Una petita, ja ho va dir. De tot el que normalment portem perquè la gent pugui jugar, els provi, que vegi si els agrada, bueno, aprenguin... I mira, que li... Que s'enganxin, no? Clar, la qüestió és que... Que al final és això, no? Que acabin jugant. Va, per quin comencem? Doncs pues mira, anem a... Hi ha molts, de fet, no sé si he portat masses, però mira... anem a començar per aquests dos, que potser serien els més familiars. Mira, el Chariot Race... És un joc per jugar a ser Ben-Hur.
De fet, és el que... No? Sí, m'imagino allí, sobre els cavalls, eh? De fet, és un joc molt xulo, molt petitet, amb les quàdrigues, vale? Cada jugador porta una quàdriga i el que ha de fer en aquesta pista és fer les tres famoses voltes que s'havien de fer al circ i guanyar la carrera. Amb un sistema molt senzill de tirades de dau que te permeten saber quines accions podràs fer. Moure, avançar, pegar-li al del cantó si et molesta això massa. Això es pot fer, eh? Clar, clar, a lo millor... Quina batalla, eh? Sí. Vull dir, com a la realitat, eh? Aquí hi ha pique, aquí hi ha pique. Aquest és el que, quan acabes, a més és molt rapidet, en mitja horeta tens una carrera, i quan acabes dius, jo vull més. Una altra venjança, no? Allò també és molt romà, sí. Eh? Una mica. Sí, de fet, és a més un joc que ve d'uns altres, que fa molt... Aquest és una temàtica, això del circ i les carreres de quàdrigues, és una temàtica que han reproduït bastants jocs al llarg del temps. Uh-huh. I sempre amb aquest punt de passar-t'ho bé... Sí. Per, I picar-te, sí, eh? No? Per la competició que genera, clar. Has de guanyar la carrera, però si te pego... Ho sento, passava pel teu cantó. Una mica més pacífic... Carpe diem. Aquest és un típic joc d'acumular recursos per acabar puntuant depenent dels recursos que tu has fet. No? De fet, és un joc que li han posat una temàtica romana, però li podíem haver posat, no?, aquest tipus de jocs que aprofiten una temàtica perquè la fa molt atractiu, però la mecànica acaba sent més abstracta. Similar, sí. No? Sí. Uh-huh. Però és molt bonic, és molt nou. De fet, tots una altra cosa que són bastant nous tots, no?, uh-huh, perquè puguin estar accessibles. La idea és que tu tens una granja, no? Tu tens la teva casa, i tu has d'anar recollint diferents losetes. En això sembla el Carcassonne, no? És un joc, aquest típic joc que vas... Sí, també el vam explicar, sí, de construir el teu taulell, sí, no? Una mica. Sí, vas construint el teu taulell i depenent de com aconsegueixis que aquestes peces quadrin, no? Pues el llac, la domus, cultius, no? Uh-huh. Depenent de com aconsegueixis que això vagi quadrant, puntuaràs més o menys. I el que és molt divertit és que tu no pots agafar la loseta aquesta, la loseta que tu vols, no? El Carcassonne era un món medieval que tu l'anaves agafant a l'atzar. A l'atzar. Aquí té una mecànica molt xula, que és que tu la veus, llavors has de moure aquest peó que tens dintre d'un cercle, uh-huh, no?, que et permet anar decidint cap a quina lloseta vols, però no sempre pots anar a l'exacta que tu vols. A la que vols, no? Perquè tens que anar fent com uns camins per dintre del cercle, llavors té una estratègia a llarg plaç per acabar aconseguint aquella que tu vols, si no te la treuen. Aquí te poden pegar, perquè te poden robar la lloseta, que no sé si és pitjor, perquè és la que te donaria. En tot hi ha una mica aquí de... Sí, que és clar, sempre... Clar, té que haver una mica de punyeteria, no? De punyeteria, sí. Aquests són, el que et dic, els més familiars. De fet, unes, pues, entre 10 anys cap endavant. De fet, aquest acompanyat es pot jugar, mira, posa 8. Són molt, molt jugables, molt divertits, molt rejugables i en un temps bastant assequible. Aquí ve la part complicada. Aquí ara ve la història, el pes de la història. Aquí eh? Ve ja una mica, també m'ho porto cap a lo que m'agrada a mi, que són els jocs de simulació. Tenim jocs sobre les guerres púniques. Uh-huh. Primera Guerra Púnica, Segona Guerra Púnica, sabeu, romans contra cartaginesos, pel domini de la Mediterrània. En aquest és un joc molt interessant, que Hans in the Sea, que és un joc, perquè això l'he posat al mig, està equilibrat entre ser més o menys familiar o ser molt de simulació. És un joc per introduir a la gent a veure si t'agradarà. Sempre hem parlat d'això també, no? Si t'agradarà... Que comencis a tastar si t'agradarà, sí, tot això. Si no t'agraden els més abstractes o ja vols començar a tocar... Realitat, història, eh? sí. Llavors, un jugador fa de romà, aquest és per a dos jugadors, aquest és per a quatre, aquest és per a molts, per a sis. Un jugador fa de romà i un altre jugador fa de cartaginès. No? Llavors, és la Primera Guerra Púnica es va produir a Sicília, principalment. Vale, que és el lloc de conflicte. Van acabar guanyant els romans, els van expulsar els cartaginesos de Sicília, i llavors es van anar a la Segona Guerra Púnica, que és aquest, Aníbal. No? La Primera Guerra Púnica, sobretot, es va fer al mar. La famosa Segona Guerra Púnica, no?, va ser Aníbal, que va creuar els Alps, va entrar a Roma amb els elefants... I aquest és un joc ja d'un nivell complex, llarg, en el qual també dos jugadors, un fa de romà i un altre fa de cartaginès, i han d'anar aprofitant les seves accions per lluitar, que és molt militar, que té accions una mica també de recursos, de construcció, aquest.
Aquest és... Aquí això ja és nivell high, sí, eh? Sí, aquest és ja... Jo he vingut a pegar-te. He vingut a guanyar a la lluitar, guerra. Eh? He vingut a conquerir Roma. Si no, jo no creu els elefants. Exacte. Per aquestes muntanyes, sinó per aquí. I, bueno, l'han fet nou, era un joc molt clàssic, l'han fet nou i l'han fet amb aquestes figuretes, i amb cartes, un tauler... No, aquí el que hi ha darrere del joc és espectacular, perquè nosaltres us traiem un tastet de tot el que hi ha, però la quantitat de peces, de material que porten els jocs és increïble. Sí, de fet, aquest pesa molt, aquest l'he vingut portant, sí, no, venint amb les bosses. Ha vingut amb dos bosses, avui el Jan, això és una dada important. Sí, sí, perquè aquest és un joc consistent. Escolta'm, una pregunta... Tu pots triar de quin bando ets o és atzar, també? Normalment, si ningú vol triar, ho fem a l'atzar, però pots agafar algú perquè te vingui molt de gust. Vale. Si ets molt romà, no? Sí, sí, vols jugar a Roma, vale. No? Si vols ser de Scipio, pues, jugues de romà, i si vols ser Aníbal, no? Perquè te ve molt de gust aquella situació. Sí. Depèn dels jugadors, el que decideixin en aquell moment. Ara em deies, escolta, dissabte, per això estareu amb tot això dels jocs, perquè comença doncs, la Tàrraco Viva, i una de les parts importants doncs, és una mica aquesta explicació que faràs tu. No? Sí, dissabte comença Tàrraco Viva, i el que fem, com no podem jugar, perquè no podem estar presencial, ni tocar-nos ni tal, el que fem és dos xerrades, una al 22, sobre jocs en general, una mica el que fem aquí, però... Extens, la versió extensa. La gent que li agradi molt aquesta secció, sobretot, que vagin a veure el Jan en la versió extensa. 22 a les 6, a l'antiga audiència, i el 29, que és el següent dissabte, aquest Tàrraco Viva va de Juli César, llavors fem una xerrada sobre com els jocs de taula representen a Juli César, no? Específic, quins jocs n'hi ha... Sobre aquesta figura. Sobre aquesta figura, que de fet l'han portat aquí perquè quedi... Exacte. Escolta'm, quedi claríssima. Explica'm una mica d'aquest Juli César, fer-nos aquest avançament. Aquest és un joc una mica semblant a aquest, és la guerra civil entre Juli César i Pompeu. Llavors, Juli César acaba de conquerir la Gàlia, està tornant de la Gàlia cap a Roma, li diuen, ei, no entris a Roma amb les legions perquè això és il·legal. I el tio fa el famós creuament del Rubicó, no? I invaeix Roma, és el primer general romà que invaeix la bota, i la república li declara la guerra. No? Llavors és la guerra civil, és un tauler de tota la Mediterrània, de fet aquests tres el tauler seria molt semblant. Molt semblant. Clar. I en comptes d'en figuretes o en fitxetes, és amb aquests blocs. Llavors aquí tenim a Cleopatra, que Cleopatra va jugar un paper important, no? Perquè va arribar Pompeu a intentar salvar-la, i Cleopatra, perquè fer-se amiga de Juli César, li va dir, sento, el teu cap se separarà una mica del teu cos i després li regalarem a Juli César. I és un joc de guerra tradicional, amb blocs, cartes i els combats tirant amb tirades de dau. Molt per iniciar, o sigui, per començar, també. Per tastar aquests sí. jocs així més de recreació. Per començar a entrar en el món de la recreació. Doncs, Jan... Moltes gràcies. La versió estesa la tindreu dissabte, eh? Tots aquells amants dels jocs. Jo ja estic frisant de la propera vegada a veure amb què ens sorprèn, perquè a casa del Jan hi ha jocs per tot. S'ho posa difícil ja, eh? Jan, moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres anem uns moments a publicitat. Nosaltres juguem una estona i de seguida tornem. Doncs us dèiem a l'inici que una mica per celebrar, per commemorar la celebració que va tenir just ahir, aquest 17 de maig, el Dia Internacional contra l'Homofòbia, la Transfòbia i la Bifòbia, a Valls s'hi celebren unes jornades especials amb un munt d'activitats. I per parlar-ne tenim amb nosaltres el Jordi Robert, d'Orgull Vallenc, Hola. I a la Teresa Rubio, d'Orgull Vallenc. Molt Hola. Bones, benvinguts. Gràcies. Una setmana intensa, però no és ben bé una setmana, és pràcticament tres setmanes, no?, de molta activitat i intensitat que heu programat, no? Sí, li diem setmana LGTBI, però sí que al final ens han acabat quedant dues setmanes, de dimecres a dissabte cada una de les dues, amb diverses activitats que hem intentat que sigui una mica variat i per tots els públics.
Com neix una mica això de la setmana, no? Aquesta setmana LGTBI, que jo t'ho deia a l'inici, ha anat canviant de data. He fet una mica d'investigació i heu anat canviant les dates, no? Bueno, el primer any va ser per una iniciativa de dintre d'entre el Casal Popular La Turba, Llumull i altres persones també del nostre entorn, que vam trobar la necessitat de muntar, bueno, almenys muntar unes activitats amb les quals poguessin reivindicar tot el món LGTBI. I a partir d'aquí va ser quan vam decidir organitzar la primera setmana. I de fet el primer any ho vam organitzar al gener, perquè volíem que estés una mica descentralitzat de les grans commemoracions, com la del 17 de maig, del 28 de juny. Volíem que marxés una mica d'aquestes dates on hi ha més moviment, i també perquè el cartell que hi vam posar a la primera edició es deia Ensenyar la ploma, i abans coincidia amb la fira de l'Aviram del Cursal, i en aquell moment vam trobar una idea espectacular. I l'any passat i el que ens va passar és que el gener fa molt de fred, i les activitats que a vegades eren una mica més a l'aire lliure ens vam quedar una mica congelats. I llavors vam pensar, ho seguirem fent descentralitzat, però que ja no faci tant de fred. I ens en vam anar l'any passat, que ho volíem fer al març, però la setmana que començaven les activitats va ser la setmana que ens van confinar. Perfecte, també, no? I llavors ho vam moure al juny, que sí que l'any passat va coincidir amb el 28 de juny, que era el Dia de l'Orgull. Però enguany vam dir, intentem moure-ho al màxim possible cap on ho voldríem fer inicialment, però no tant, perquè encara estan molt restringits i hem anat a cap van a petar aquí al maig, coincidint amb el 17 de maig. Però no sé l'any vinent en quines dates hi farem. Estigueu atents a les noves dates. Parlem d'aquesta edició. Com l'heu plantejat una mica? Perquè hi ha activitats per tots els públics. Algunes ja s'han fet, no? Jo vaig assistir al Conte Contes, he de dir que va ser xulíssim i preciós, però una mica per totes les edats, no? Sí, el primer acte que vam fer va ser una xerrada de l'Observatori contra l'Homofòbia. Vam venir a presentar-nos quins són els... El Casal Popular La Turba va pagar el servei aquest, que dona a les sòcies i sòcies del casal, i van venir a fer-nos la xerrada per explicar-nos una mica quins són els drets que tenim com a ciutadans i on podem actuar en el cas que patim una agressió al carrer, a la feina o en qualsevol lloc on ens trobem. Aquest va ser el primer acte, que el vam fer la setmana passada. Després vam fer, al llarg d'aquest cap de setmana, s'ha fet la pintada del mural i el contacontes que dius. I, bueno, vam veure la pel·lícula Pride, en companyia del Cinefòrum de Valls, que va venir, la veritat, que va venir prou gent. I hi ha l'exposició de la Mar Llop de Construccions Identitàries, i també hi ha pels comerços de Valls un glossari LGTBI en diversos comerços. És un diccionari, perquè la gent, quan vagi caminant per les botigues de Valls, doncs pugui anar aprenent, que és un dels nostres objectius, anar adquirint coneixement sobre paraules que fins ara segurament ens sonaven a xinès, i a poc volem introduir-les al vocabulari de la gent, perquè sigui una cosa més normal, que estigui normalitzada aquesta situació. Entenc que tot això ve d'una reflexió, no?, i de la sensació d'unes mancances en la societat i d'unes ganes de reivindicar, no?, uns certs drets. Quines són aquestes coses que heu anat percebent, no?, i que us han fet, doncs, programar, entenc, unes coses? Això t'ho deies, això de les agressions. Realment, encara segueixen patint aquests tipus d'agressions? És alguna cosa que pel peu o és més de prevenció? Bueno, en aquest cas, pensem, sí que continuen havent-hi agressions, per desgràcia. Vull dir, és algo que no està tan... es pateix. I, per tant, clar, l'Observatori, el que ens explicava l'altre dia, una de les preguntes que li van fer a la noia que ens va venir a fer la xerrada, li van preguntar si realment quin és el nombre de denúncies que hi ha. I ella ens va estar comentant que a la zona de Barcelona sí que és cert que, per ser gran ciutat, hi ha moltes. En canvi, aquí hi ha menys. La influència aquesta de ser més poble, ser més rural, doncs la gent segurament se pateixen aquestes agressions, igual, però no hi ha denúncies. Ho comentàvem abans que no estàvem fent una mica la prèvia, la diferència entre el món rural, no?, i les grans ciutats, per algunes coses és bona, però per l'altres és dolenta, no? Noteu aquesta passa enrere en la sensibilització, en el coneixement del llenguatge, això que deies d'algunes coses al respecte?
La veritat és que jo crec que depèn també molt de vegades del municipi, de l'entorn rural on et trobes. Per exemple, nosaltres organitzant aquesta setmana també estàvem en contacte amb una iniciativa molt xula, que és el Festival de Sant Gaiart, entre Les Piles i Santa Coloma de Queralt, que allí és un poble on en un moment donat es van adonar que la majoria del veïnat, és un poble molt petit, és com una pedania, no arriba a ser poble, era tot del col·lectiu LGTBI, i van iniciar un festival molt xulo. Llavors, a vegades sí que segurament... A vegades potser és més difícil, per exemple, sortir de l'armari en un àmbit rural que en un àmbit urbà, però sí que a vegades també es troben iniciatives xules. Vull dir que també està bé a vegades fer això per trencar una mica de... És que el que és habitual, no? Sí. O el que pensàvem fins ara. I la joventut, no? Que al final és un d'aquests col·lectius, no? Que se suposa que hauria d'estar, doncs, més a l'ordre del dia amb tot això que dèieu, no? Sobretot aquell llenguatge. Està a l'ordre del dia o encara queda molta feina per fer? Bueno, jo crec que hi ha de tot. Te sorprenen. T'emportes sorpreses. La canalla, normalment, hi ha molts adolescents que sí que controlen tot aquest tipus de llenguatge i estan fins i tot van una mica per davant dels adults, no? I, en canvi, hi ha vegades que escoltes comentaris que dius, home, no calia, no, aquest comentari. Jo crec que la veritat és que els dos que treballem en l'àmbit de l'ensenyament també crec que ens trobem amb realitats que segurament quan nosaltres estudiàvem no ens trobàvem. No. I, per tant, sí que és veritat que jo crec que la joventut, o part de la joventut, naixerà o es desenvoluparà amb realitats més normalitzades, que no vol dir que, evidentment, no quedi camí per recórrer, i molt, perquè... Estem en una societat que és masclista, que és homofòbica, i per tant queda molt de camí per recórrer, i la joventut neix en aquesta societat i per tant hem de seguir treballant. Però sí que crec que afortunadament naixeran o conviuran amb nous referents i amb nous companys de classe i amb noves concepcions familiars, i per tant segurament estarà una mica més normalitzat en aquest sentit. Precisament jo que vaig assistir al Contacontes, eren contes que parlaven d'això, no? De tipus de famílies diferents, de diferents realitats, però que convivien, no? I al final tenien, doncs, per dins eren tots iguals, no? Era una mica l'essència d'això. La canalla petita és on s'ha de sembrar la llavor? Sí. O encara queda més feina per dalt? No sé si la gent gran és... També hi hem d'abocar molts esforços, o si plantem la llavor això ja ens donarà fruit. Jo crec que la canalla petita, realment, si no estigués influenciada pels adults, ho trobarien tot molt normal. Ells són innocents. I, per tant, no se preguntarien si una família està formada per dues mares, perquè són dues mares i no és una mare i un pare. Per tant, el problema que trobem és que els adults els influenciem amb el missatge tot contrari al que desitjaríem. Vull dir, és una feina que sí que veiem que s'ha de... Si plantem una llavor, segurament aquesta canalla ja ho veu això normal, però, bueno, els que estan més amunt han de col·laborar perquè això sigui... s'ho creguin. I la veritat és que la setmana intentem organitzar actes per cobrir tot el ventall d'edat, fèiem contacontes, però, per exemple, també la pel·lícula Pride, que vam programar juntament amb el Cine Club, perquè una de les coses que intentem fer és que gairebé tots els actes que organitzem estiguin... continuem el suport d'algú més per intentar involucrar el màxim de gent possible. En el cas del Cine Club, és veritat que habitualment el Cine Club té un públic habitual d'una mitjana d'edat més elevada. Llavors també ens interessava col·laborar amb ells perquè el públic que va al Cine Club doncs pugui veure una pel·lícula temàtica LGTBI doncs amb nosaltres i amb més gent, i també trencar estereotips en aquest nivell. Per tant, intentar compensar, no?, intentar cobrir tots els àmbits. S'assemblava el llavor, però també els més grans també els hem de... Per tant, una feina doble, no?, sí. en dues direccions. Hem parlat una mica del que ja s'ha fet, no? Anem a parlar dels actes que venen. Tot just demà al Pati de l'Eure em sembla que hi ha una xerrada molt, molt interessant, no? I encara queda alguna projecció. El Pati de l'Eure va ser un espai que no vam descobrir, però que sí que vam aprofitar l'any passat amb la reprogramació de la Covid, perquè necessitàvem un espai que fos a l'aire lliure, però amb control d'aforament, tots aquests percals que tenim ara. I l'any passat ja vam fer la presentació del llibre Frankenstein de la Janet Winterson, que va venir la Dolors Udina, que era la seva traductora. I enguany ve el Rubén Serrano, que fa un llibre que parla una mica del que dèiem abans, que es diu No estamos tan bien, i en què agafa moltes realitats molt diferents i ens posa exemples de coses que encara passen al nostre dia a dia i que ens donen motius, diguem-ne, pels quals cal seguir treballant. I l'endemà seguim al Pati de l'Eure amb la Sandra Vilaseca, que comentaves que també teníeu bona relació com a castelleres,
perquè l'any passat, si algú ha remenat les xarxes, vam intentar fer una xerrada castellera, que prometem fer en algun moment, però... perquè també és d'aquells col·lectius, no? Jo crec que hi ha molts col·lectius que hi ha feina per fer, però és veritat que els castellers últimament s'han posat les piles amb tot això i han, doncs, també mogut una mica tot aquest sector, no? I l'hem recuperat a la Sandra. A la Sandra, que tenia ganes de venir. Tenia moltes ganes, i no és de temàtica castellera, però sí que volíem algú que posés una mica de llum a la foscor de la llei trans i tot el que l'envolta, i li vam demanar amb ella, i ella, evidentment, ens va dir que ho faria en un àmbit molt més global, però que també intentaria posar una mica de llum en tot l'enrenou, tota la que hi ha al voltant de la llei trans. Llavors, aquesta edició, èxit, no?, podríem dir. I per la següent, que mirin una mica les xarxes, no?, estiguin una mica pendents, sí, de l'Orgull Vallenc, per veure quan serà, perquè no té data de moment. No té data. També prometem fer alguna activitat més durant l'any, que les intentem fer, també. Així que, evidentment, focalitzem moltes activitats al voltant d'aquesta setmana, dues setmanes, i aquí, doncs, concentrem el bo i millor. Però també intentem, durant l'any, almenys una o dues activitats més, anar-les fent per mantenir la flama. Molt bé, nois, doncs moltes gràcies, que acabi d'anar molt bé, doncs, aquesta setmana, i la setmana que ve, l'any que ve estaré pendent a veure quan la programeu. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. Doncs res, nosaltres ens n'anem fins a la Conca de Barberà, i és que estrenen Setmana Gastronòmica del Bacallà. Sí, ho sentiu bé, del bacallà. I li hem demanat al Joan Cama si ja té la taula preparada. De ben segur que una tauleta, mireu, un raconet per aquest restaurant que tenim al nostre darrere, per exemple, us trobaria en taula. Seguríssim que sí. De fet, aquestes jornades comencen dijous i s'allargaran fins al 20 de juny. Per tant, dies n'hi ha per parar un tren. Tot plegat ho impulsa l'Associació d'Empreses d'Hostaleria de la Conca de Barberà i Muntanyes de Prades. El Josep Ramon és el seu president. Molt bona tarda. Molt bona tarda, Joan. Pregunta obligada. No ens trobem precisament a prop de la platja, a prop del mar. Per què escolliu el bacallà per protagonitzar aquestes jornades? Bé, nosaltres volem lligar el bacallà amb la Conca Barberà perquè històricament era un peix d'interior. Era un peix que ja a l'edat mitjana els monges de Poblet ja tenien el bacallà amb mel a l'estil dels monges de Poblet. I si busques, veuràs que les Garrigues, el Priorat i la Conca Barberà tenim plats, tots els restaurants, amb bacallà. En total són 25 propostes diferents les que ens ofereixen els diversos establiments de la zona, amb el bacallà com a protagonista. Però hem de dir que, a més, tot plegat s'acaba d'embolicar com un regalet amb vins del territori, a més. Bueno, està clar que la Conca també destaca per aquests vins excel·lents que tenim, no? I, per tant, han sigut els nostres sponsors de la jornada, als quals tinc que agrair. I, per tant, els vins de la Conca sempre han estat a dalt de tot i amb aquesta jornada, com no, se maridaran amb el bacallà. Des de l'entitat, des de l'associació, esteu satisfets amb la resposta dels restauradors i, de moment, la resposta que està tenint la gent en aquestes primeres jornades, o què? Molt. Nosaltres estem supersatisfets. Ja vam dir que vam començar aquesta singladura l'any passat, érem 22, avui som 70 establiments, i dels quals també hi ha bars, hi ha allotjaments, però els restauradors són 25 que formen aquest menú del bacallà excel·lent que tindreu amb un llibre i també amb un QR amb tots els preus. De moment, aquestes jornades podríem dir que són de primavera, però segurament a la tardor es repetiran amb un altre producte com a protagonista, oi? Sí, nosaltres hem passat dues jornades. Una és la jornada que presentem ara, les jornades del bacallà, que, com has dit bé, que són del 13 fins al 20 de juny. I amb protagonista el bacallà i els vins de la Conca. I a la tardor tenim preparades les jornades que diuen igual sabors de la Conca de tardor. I aquestes van amb castanyes, bolets, tòfona negra i safrà, que són productes que tenim a la Conca, però més cap a la tardor. Para, perquè és que se m'obre la gana. Moltíssimes gràcies. De moment, avui, però venim a parlar aquí al restaurant Fora Vents de bacallà, d'aquestes primeres jornades. Albert, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda. Ho tenim tot a punt. I tant. Quina és la proposta del vostre restaurant per aquestes jornades? Explica'ns. Bé, nosaltres el que hem fet és posar el paisatge a la cassola, com deia el nostre Josep Pla. És un plat que ens acompanya a nosaltres des de fa molt de temps, perquè al final el bacallà, la samfaina, és un producte molt saludable. A més, ara és moment de menjar verdura i menjar bon peix, i que a més és ric en omega-3, per tant, això és important, la cuina saludable. I també, doncs, bueno, anar a l'horta, i a partir d'aquí, doncs, és un producte que ens sentim molt còmodes, perquè al final cuinem allò que ens envolta.
Si et sembla, Albert, comencem parlant del bacallà. Vosaltres, en el vostre plat, el que estem veient avui, com el cuineu? Bé, nosaltres el plat, partint d'aquestes serien els ingredients principals, parlaríem de productes d'aquí de la Conca, tenim el safrà de la Conca, tenim l'all de Belltall, i després tenim el romaní, la farigola, una miqueta de llorer, la sal i el pebre per condimentar-la, i després de l'horta hem anat a buscar una miqueta de porro, pebrot verd, pebrot vermell, pebrot groc, perquè en tenim molt de color, pastanaga, posem també una miqueta de carbassó i d'albergínia, i amb això muntaríem la samfaina, que és la que tenim aquí tallada a daus, com veieu aquí, que aquesta és la idea, aquesta samfainada que farem a foc molt lent, foc molt suau, perquè no perdem les aptituds i les virtuts organolèptiques del producte. Per tant, buscarem això una cocció a baixa temperatura, un poquet a poquet. L'slow food en un concepte en tot el seu context. Un cop tenim cuinada aquesta samfaina, que més o menys ens quedaria així, com l'havíem aquí en aquest plat acabat, agafaríem el bacallà, després ara també per un tema d'al·lèrgies, és molt important doncs, també cuidar els nostres celíacs i tota aquesta gent que té al·lèrgies. L'anem muntant mentrestant, Albert, sí, et sembla que sí. Així podrem veure realment el resultat final mentre ens expliques totes les qüestions sí, sobre les al·lèrgies. L'enfarinem, ho fem amb farina de maïzena, vale? Perquè la farina de maïzena ens ajuda que també els celíacs el puguin menjar. I després l'acabarem doncs, amb una miqueta texturitzat. Aquí tenim el plat, li posarem la Parmenter de pastanaga. Agafarem, després també li donarem els tocs de la Conca, per tant, hi posarem una mica de mel. Que no falti. No pot faltar la mel dels monjos i la mel de les muntanyes de Prades. No deixeu de visitar Prades i tot el seu entorn, amb grans restaurants també, i gran gastronomia. Després, aquí ja posaríem la samfaina, que la posarem aquí, que ho farem més bé. I atenció, mentre ho acabem de muntar, la vostra proposta és maridar aquest plat no amb vi blanc, que molts ho poden pensar, sinó amb vi negre. Correcte. Seria una mica un maridatge per contrast, no? I el maridatge per afinitat, per contrast, aquí entenem que el vi negre també ens potenciarà i ens donarà molt de valor a tots els atributs organolèptics i sensorials que ens dona tant el bacallà com la verdura. I posem una mica de tomaqueta confitada. Doncs amb el tomàquet confitat jo crec que ja ho tenim a punt. Ens quedem. I posem aquí els xips de boniato i algo molt important sempre, li hem de posar música a la vida, val? Per tant, acabem sempre els plats de Four Evens, posar-li una miqueta de música. Doncs amb la música més dolça, salada, agredolça, la música més bona per al paladar, des de la Conca de Barberà. Nosaltres arribem al programa d'avui i ja ho sabeu, ara ha començat el bon temps, fa calor. Si teniu ganes de vestits de coses fresquetes, passeu-vos per les botigues Blume, la Rambla Nova 40, com a la botiga que tenen a Cambrils. A més d'atendre-us de meravella, trobareu un munt de prendres per doncs, aquest bon temps que ja està arribant a casa nostra. Nosaltres avui ens acomiadem amb música i amb imatges de les festes de Sant Maties de Montblanc. Ens retrobem la setmana vinent. Adéu! Thank you.